Segona victòria consecutiva del Club Hoquei Palafrugell. Aquest dissabte es va enfrontar a un dels equips que se situen a la part alta de la classificació, el Voltregà, conjunt al qual van avançar l'Electrònic amb un 2-1 final després de remuntar un primer gol dels rivals. El Club Patí Voltregà es va avançar al marcador al minut 5 de partit amb un gol del seu màxim anotador, Gerard Teixidor, mateix jugador que en els últims minuts de la primera meitat va veure una blava per reclamar una falta. Moment d'atenció al pavelló, en què Eric Vargas també va rebre una targeta. Primera oportunitat de xut a bola aturada del partit, que Kako Sheskin no va aconseguir transformar davant Blai Roca. En l'acció de la falta directa van xiular penal a favor dels de Palafrugell. El xut va anar al pal, però Marc Figa va aprofitar el rebot per encertar el gol de l'empat. En l'últim minut abans del descans, el Palafrugell va reclamar que un llançament de Miquel Aveal havia fet entrar la bola a la porteria de Blai Roca, però els àrbitres no ho van considerar com a gol. La desena falta de l'equip visitant va arribar a un segon de xiular al final de la primera meitat, xut que Blai Roca va aturar de nou davant Marc Figa. Sabíem que el Palafrugell és un equip que sobretot són molt intensos, guanyen molts rebots, van fort a totes les accions, però crec que hem sortit bé, la primera part hem anat bé. Després, bé, amb l'acció de final de la primera part hem sortit una mica del partit i a la segona és veritat que no hem jugat com havíem de fer i al final ells amb una bona acció lateral ens fan el 2-1. El marcador no es va moure fins al minut 41, quan Miquel Aveal perforava la porteria després de rematar una assistència de Figa, segellant així la victòria palafrugellenca que els manté en 9a posició, fora de les places de descens. Victòria importantíssima. La vull valorar per molts motius avui, perquè jo penso que és dels dies que l'hem de valorar per moltes coses. Una per la classificació, jugar contra equip de dalt i puntuar, i tenir el gol average a favor nostre amb aquest equip, escalar posicions a nivell de punts, de la manera que hem jugat el partit, i després un respecte brutal contra la banqueta del Voltregà. Li tinc una admiració brutal en Manolo i m'ha fet estar al 200% perquè han jugat un partit molt ben jugat i nosaltres penso que també, i per tant estic molt content del resultat. Amb aquests 3 punts el Palafrugell en suma ara 23, 2 més dels que van aconseguir en tota la temporada anterior. La setmana vinent visitaran el pavelló olímpic de Vic en busca de la tercera victòria consecutiva.